La transmissió del català s'ha intentat assegurar a les escoles i als mitjans de comunicació, però amb l'arribada de les noves tecnologies, les dinàmiques de les xarxes socials han afeblit la presència d'aquesta llengua a la vida de moltes persones. Si a internet els joves no tenen referents que s'expressin en català, al final acabaran entenent que aquesta no és una parla útil, que no és moderna, que no és divertida, i sempre que entrin en aplicacions com Instagram o TikTok acabaran utilitzant grans llengües com ara el castellà o l'anglès. Idiomes que fan servir els influencers que els joves segueixen, que admiren i que acumulen una gran quantitat de likes. Però quins són els riscos d'aquesta situació? Actualment, en quin moment es troba el català a les xarxes socials? Això és el que debatrem avui amb l'Adrià Castells, tècnic lingüístic de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i també formador lingüístic de professorat, i la Clàudia Rius, jo mateixa, periodista que treballa a un mitjà cultural que es diu Núvol, però que darrerament ha impulsat el podcast Gent de Merda i el canal de YouTube Malaya. Com a investigador, l'Adrià Castells donarà un punt de vista més aviat teòric sobre el tema i jo explicaré un punt de vista més aviat pràctic. Adrià, si et sembla bé, comencem parlant sobre quins són els reptes del català a internet. D'acord, hola Clàudia, moltes gràcies per la presentació. Doncs jo pel que fa als reptes, tindria en compte dos vessants. Una seria els continguts, la dels continguts, i l'altra la de la llengua. Si vols, comencem per els continguts, perquè el que noto és que hi ha una manca de diversificació i de presència, podem dir, de les plataformes més digitals, o youtubers, instagramers, etc. Ens queixem normalment que els joves no tenen referents audiovisuals, però perquè potser no s'han generat els referents audiovisuals en les xarxes. Aleshores, el que nosaltres hauríem de tenir en compte és establir, veure quins són els models que hi havia. Per exemple, en els anys 80, en els anys 90, en què els referents per a joves sí que eren molt més televisius, perquè en aquell moment era la televisió l'element que aglutinava, podem dir, aquell discurs més juvenil i, per tant, hi havia manca de referents i es trobaven a la televisió. Però aquella idea que jo ara mateix com a assessor en Apumèdia, en la Corporació Valenciana, moltes vegades sent la idea de hem de tornar als dibuixos animats, hem de recuperar Bola de Drac. No és recuperar Bola de Drac, perquè aquell consum, aquell producte, va ser un producte que va funcionar en una època molt concreta. Actualment, si nosaltres recuperarem Bola del Drac, la gent, els joves, no miren la televisió. Els seus referents culturals estan fora, podem dir, de la pantalla televisiva. Aleshores, un dels reptes és pel que fa als continguts. I pel que fa als continguts vol dir introduir, per exemple, més diversificació d'oferta i que no siga tot humor. Si vols, després en parlarem, perquè l'humor és una categoria discursiva molt interessant que de vegades el que pot fer és multiplicar el nivell d'acostament que tenen els joves a la xarxa, però també desmitificar tota la tasca que s'ha fet prèviament. Per tant, més continguts i més diversificats. Jo, si em deixes apuntar una cosa aquí, perquè faig una petita introducció. Nosaltres, junt amb 3 joves més, que són la Juliana Canet, el Bruce Teva, l'Arnau Rius i jo, hem creat Canal Malaya, que és un canal que el que fa és potenciar youtubers catalanoparlants. O sigui, nosaltres el que fem és busquem nois i noies joves de les xarxes socials, d'Instagram, de TikTok, que veiem que tenen potencial comunicatiu i que ho fan bé i que parlen bé, i els animem a que siguin youtubers i que ho facin en català, perquè ens trobem que molta gent, molts joves, quan es posen a ser youtubers, influencers, es canvien de llengua i es passen al castellà. Llavors, nosaltres, precisament, responem al que tu acabes de dir, Adrià, que és que abans, tu, quan eres un nen o un jove, podies mirar la tele i allà hi trobaves continguts que t'interessaven, però d'alguna forma l'estructura, no sé, de mitjans catalana no s'ha adaptat a les noves formes, no s'ha adaptat a les xarxes socials, no ha creat contingut a YouTube, no ha creat contingut a Instagram, i això és un problema, perquè ens trobem que al final el català acaba reduït a un ús que acaba sent normalment molt acadèmic, molt escolar, no? I necessitem contingut que sigui d'una noia explicant com es maquilla, perquè això també interessa i això també és un interès que tenen els catalanoparlants. O sigui, jo trobo que és molt important això que estàs dient, que hi hagi diversitat de continguts.
Sí, és clar, i pel que tu comentaves abans de TV3, el fet que no s'han creat referents, abans sí que hi havia el 3XL, aquell canal per a joves, que després sí que hi havia un consum o hi havia més o menys una transferència de la gent jove des de la televisió cap a les plataformes digitals, que són les que dominen, però clar, actualment nosaltres, si tenim en compte, per exemple, el cas d'Apunt Mèdia, doncs, que està intentant crear un model de televisió en què una finestra siga web, no? Ells parlen sempre de digital first, no? Primer, el que seria l'element digital, però no l'estan potenciant. No s'està potenciant per què? Doncs perquè veuen que hi ha una distorsió molt important entre la gent adulta, i això després, si vols, ja parlarem també del model de llengua, perquè això afecta el model de llengua, entre l'audiència més adulta i l'audiència més jove. Aleshores, estan intentant introduir, des d'un punt de vista transmèdia, contingut que va des de les xarxes cap a la televisió, quan possiblement l'orientació és la contrària. És el contingut que des de la televisió genera contingut cap a les xarxes. Aleshores, moltes vegades el tractament que hi ha de les xarxes és un tractament que no respon, podem dir, a l'estructura narrativa dels discursos digitals. Són televisius purament. Aleshores, exactament, cal més continguts una noia maquillant-se, un maquillant-se, contingut més del cor, més rosa, o sobre videojocs, etc. I que no hi hagi aquest transvasament que hi ha hagut sempre, més culturalista, podem dir, perquè nosaltres sí que som una llengua, som una cultura que té molt en compte l'alta cultura, perquè, clar, en una estructura, podem dir, minoritzada, sempre hem tendit, tant pel que fa al contingut com sobretot pel que fa a la llengua, a mantindre l'essència o l'essencialitat dels elements culturals. I, clar, trencar aquesta barrera és el que ens està costant molt. A mi, per exemple, a nosaltres, com a assessors lingüístics, ens costa moltíssim adaptar-nos a aquesta nova oralitat que representen els mitjans audiovisuals. Per tant, ara quan parlem de llengua enemica, quin és el tipus de llengua que nosaltres volem i quin és el tipus de llengua que caldria, podem dir, promocionar en les xarxes socials. És que jo crec que aquí hi ha una cosa, que és que si ja entrem sobre el tema aquest de quin tipus de llengua, nosaltres de Canal Malaia, quan parlem amb joves que ja són youtubers o que els demanem que ho siguin, realment els diem, és que no volem dir-vos res sobre la vostra llengua, volem que parleu de la mateixa manera com parlaríeu amb els vostres amics al carrer, fent una cervesa, el que sigui. O sigui, hi ha com una correcció lingüística que nosaltres com a joves hem detectat que en cert moment ha pogut ser un tap. Intentar que tothom parli un català molt pulcre, que no és real, perquè quan sortim al carrer després no el parlem, perquè tenim la influència del castellà, però és que també de l'anglès i de moltes altres llengües, sobretot en un món globalitzat. Llavors, crec que és interessant i que genera una mica de confrontació dir que renunciaràs una mica a aquesta llengua superpura i que acceptaràs una llengua més, no sé si dir mestissa, tu sabràs més bé quina és la manera correcta de definir això, però no serà creïble un contingut fet per joves i per a joves que parli un català que no és el català que es parla al carrer. És que no ho serà. És que perdràs. O sigui, si utilitzes malament la llengua, si fas una mala tria amb això, pot ser pitjor per la mateixa llengua a llarg termini, perquè tu, imagina't, modernitzem els continguts, però seguim fent servir una llengua que no és la que s'utilitza pels joves. Crearia una mena de decalatge aquí. Exactament. La màxima és que el contingut o que la llengua, el model de llengua, no hauria d'afectar el contingut, però tampoc a l'inrevés, el contingut no ha d'afectar el model de llengua. Aleshores, clar, de quina manera nosaltres intentem buscar la naturalitat, la genuïnitat en el model? Clar que el model estàndard no és un model que s'escolta en el carrer, però nosaltres no hem treballat amb els registres, sinó que fins ara hem treballat amb les qüestions normatives. Això implica que el model és correcte o no és correcte, quan el model és matisable. Hi ha molts registres i, per tant, nosaltres el que hem de fer és ocupar-nos dels models de llengua segons el context de comunicació. Com que no hem treballat la col·loquialitat, tampoc des d'un punt de vista, si vols, filològic, no l'hem treballada, hem de fugir de la col·loquialitat, perquè la col·loquialitat implicava
trencar, podem dir, amb aquell procés de recuperació, d'estandardització, de normativització de la llengua. I, per tant, des dels models, podem dir, bàsics administratius i d'educació, doncs moltes vegades no s'ha atès el registre col·loquial, però els mitjans de comunicació viuen del registre col·loquial, del registre vulgar, i en alguns casos. I, per tant, necessitem fer aquella connexió. Ens trobem que, de vegades, hem arribat una mica tard. Hem arribat tard perquè joves no s'identifiquen amb aquell model hipertelevisiu que sí que s'ha intentat trencar, sobretot a través de la ficció o els programes d'entreteniment. Ara tenim la gran polèmica del drama o també de Merlí, que introduïa expressions en castellà, drama que és una sèrie bilingüe, que hi ha elements en castellà i en català. Clar, en aquest cas, doncs, aquesta introducció i aquest voler trencar una mica la col·loquialitat, per fer que la llengua siga més cool, té també una contrapartida. El que hem de fer és, sí, hem d'introduir-nos cap a la col·loquialitat, però hem de saber exactament quins productes poden acceptar-la i quin és el model d'identificació, perquè, contràriament, el que estem fent és com creant una mena de català de plàstic. I jo això ho veig, per exemple, quan formes el professorat o quan tinc estudiants a classe, o fins i tot amb els redactors d'informació, de ficció, etc., que intenten usar una llengua hipercorrecta perquè pensen que és el model adequat, però és una llengua que finalment no comunica. És una llengua plastificada. I aleshores tens tendències de la col·loquialitat amb tendències de la hipercorrecció. I això no casa. Hem de buscar el model. I en el cas de les plataformes digitals, de youtubers, exactament, nosaltres hem d'introduir-nos a veure quina és la llengua que usen, de quin model han introduït porositat lingüística, bé siga el castellà, siga l'anglès, i intentar treballar-lo, perquè si no el treballem, el que tindrem és uns espais que el català no ha considerat, uns espais lingüístics, i quan ja siguin culturals o lingüístics, els espais no s'ocupen per una cultura, en ve una altra que els ocupa. El castellà i l'anglès ha ocupat espais que el català ha desatès. Com que s'ha desatès, nosaltres ara ens trobem amb això. És una llengua molt interferida, és una llengua molt contaminada, no és una llengua que respecta, en efecte, perquè no hem sabut adequar-nos als contextos de comunicació segons els registres. És que jo crec que és important dir que, per exemple, des de Canal Malaya, nosaltres defensem que el català que es parli a YouTube, xarxes socials, sigui totalment natural, i això vol dir que segurament tindrà castellanismes, però això no vol dir que defensem que el castellà pugui substituir el català en cert sentit. O sigui, tots els vídeos de Canal Malaya seran en català i aquesta és la màxima intenció. Potser alguna part hi haurà algú que parlarà en castellà, però la intenció última és precisament demostrar que el català és útil. Llavors, crec que no s'ha d'entendre el fet de dir, d'acord, doncs acceptarem un català que serà menys acadèmic, menys correcte en aquest sentit, no s'ha d'entendre com una forma de dir no estimem la llengua, al contrari, perquè l'estimem i perquè la volem potenciar entre els joves i perquè no volem que quedi relegada al castellà, el que fem és acceptar-la i promoure-la de forma natural. En efecte, i realment ahir cada vector té el seu paper, perquè en el cas, per exemple, d'aquelles interferències que apareixen, com que la llengua de les plataformes és una llengua tan porosa, doncs que ràpidament adapta i adopta nova terminologia, nosaltres el que hauríem de fer és detectar quines són les limitacions, les mancances comunicatives que tenen els parlants. Perquè si usen aquella paraula és perquè nosaltres no en tenim cap altra. Aleshores, sí que hauríem de potenciar també el que seria el fet d'avançar-nos a l'ús lingüístic perquè hi hagi una manera també de poder identificar la nova realitat, els nous conceptes en català, que és una llengua tan vàlida com qualsevol altra. Però aquella confusió que hi ha entre la normalització de la llengua a través de les plataformes i la normativització de la llengua, que sembla un debat dels anys 80, però que encara estem allà, fa que moltes vegades això, que el que fem és sancionar. Els parlants joves tenen aquella sensació que la llengua escolar és una llengua molt punitiva. És una llengua que sempre va en contra, podem dir, de les seves expressions, de la manera que tenen d'expressar-se, perquè no és correcte res d'allò que diuen. I tant que és correcte, perquè al final és una eficàcia comunicativa. Ells usen un element lingüístic perquè necessiten comunicar-se i necessiten categoritzar aquella realitat. El que hauríem de fer nosaltres és detectar aquella realitat i fins i tot aportar solucions perquè la llengua sigui natural, el model sigui genuí, però al mateix temps sigui còmode també per al parlant.
Clar, és que jo crec també que la clau, i també és un dels nostres objectius, és que un jove que no tingui un nivell de consciència lingüística gaire alt, o sigui, un jove que no hagi, o que no senti dins seu que estima el català per sobre de tot, que també el parli. És que aquest és l'objectiu, que tu no hagis d'estar totalment com polititzat i conscienciat respecte al català per trobar-lo útil. Totalment, exactament. I moltes vegades això és el que ens trobem també en els youtubers o ens trobem també en instagramers que decideixen fer les seues o introduir les seues plataformes en català. Sempre s'han de justificar. Sempre veiem, per exemple, l'altre dia mirava jo un programa magazinat a televisió, entrevistaven una youtuber valenciana i el rètol era, són els valenciatubers, i el rètol era Valentubers. I el rètol era youtubers de la terreta. Sempre hem d'introduir, sempre hem de marcar o bé a través de les qüestions purament més identificadores, doncs la llengua. No, la llengua, el fet de dir tu per què parles català en la teva plataforma, doncs perquè és la llengua que he après de ma mare. Una cosa tan senzilla com aquella. No és que m'introduïsc en la llengua per una militància, no? Ho vull representar, però hem arribat a aquest punt que hem de desfer. Mira, això és important, no? Perquè hi ha molta gent que no s'identifica amb aquells youtubers o instagramers o amb aquelles persones, bàsicament, perquè pensen que darrere d'aquell missatge hi ha un altre objectiu, hi ha una altra estratègia. Aleshores, el que cal fer justament és això, és trencar aquella barrera que l'ús de la llengua sempre ha d'estar, podem dir, envoltat d'un cànon cultural que no correspon, podem dir, a les plataformes digitals. Sí, i això, i realment seria, no sé, per nosaltres seria un gran triomf només si aconseguíssim una miqueta d'això, de dir que quan algú entrés a l'Instagram de Canal Malàia o a YouTube no pensés si són els youtubers que parlen català, que és una cosa que, per exemple, nosaltres, quan ens entrevisten de mitjans de comunicació o així, ens pregunten molt, però realment no és el que no ens agradaria que es destaqués. El que ens agradaria és que una persona, quan mirés el contingut, digués doncs mira, parla de com convertir una furgoneta en un lloc on hi puguis viure i viatjar dins de la furgoneta, saps? O parla de, jo què sé, de com fer música amb no sé què. O sigui, que al final la llengua pugui passar tan desapercebuda. Bueno, és que això és la normalitat lingüística, no? Quan realment no t'hi fixes, quan és normal. Exactament, no? I en el cas dels canals de youtubers també m'agradaria introduir una altra qüestió, que és el fet de des d'on ho fem, quina és la plataforma que ha de generar aquell contingut. Perquè sembla que des dels anys 80, com dèiem abans, hàgim delegat totes les qüestions lingüístiques i culturals realment en la missió pública. I el que hem de tindre és promoure la iniciativa privada. Els youtubers han de ser els que generen aquell contingut perquè realment és la llengua i és la situació, el context cultural amb el qual s'identifiquen i volen fer. És que sobre això, el problema sobre això que dius és que s'ha com repetit fins la sacietat que no hi havia mercat en català i, per tant, no hi havia com iniciativa privada que creés producte audiovisual en català perquè el que es deia és, no, clar, si tu et pots passar en castellà i arribar a infinites persones, no ho faràs mai en català. Però aquesta és una idea errònia de base perquè a Catalunya és que hi ha molts catalanoparlants, fins i tot hi ha gent que aprèn català estant fora de Catalunya. Vull dir que és una llengua que si tu crees contingut també tindrà moltes visites. És una concepció que hauríem de canviar al nostre cap. És una concepció una mica de poruga i segurament de llengua oprimida durant molt de temps, que no s'atreveix a acceptar que també té un mercat i que també tindrà visites allò que faci. I seran importants aquestes visites, no seran menys per molt que sigui una llengua més petita que el castellà o l'anglès, que són grans llengües. Sí, exactament. I ara has dit una cosa molt interessant, que és la projecció de la llengua fora del territori lingüístic. Els estudiants que ens escolten, el diàleg, se sentiran identificats perquè consumiran, ells són consumidors. Ells no tenen en els seus països la llengua al carrer de manera tan directa o la llengua a les institucions de manera tan directa.
El model de llengua que ells reben és a través o bé dels productors audiovisuals o bé dels youtubers, instagramers, influencers que hi ha a les xarxes. Aleshores, han de conèixer que hi ha molts models lingüístics com en qualsevol altra llengua. És que el català no és una llengua exòtica. El català simplement el que té són les mateixes estructures sociolingüístiques que qualsevol altra llengua que està en la mateixa situació que el català. De fet, aquí, si em deixes posar l'exemple, perquè aquest cop no era amb el cas de Malaya, sinó amb el podcast Gent de Merda, que fem 4 noies, que una noia que conec, que és veneçolana, però ja fa uns anys que està vivint a Barcelona, em va obrir per WhatsApp per dir-me Clàudia, m'agrada molt el vostre podcast perquè estic podent practicar el català que sempre sento al carrer però que després no puc aprendre. És una noia que ha intentat i està fent cursos de català i l'està aprenent i ja el parla molt bé, però és veritat que ella em deia, ella mateixa detectava que el català que li ensenyaven en aquests cursos no s'acabava d'adequar al català que després es trobava al carrer. I per això agraïa trobar un podcast fet per gent jove, no?, amb el qual ella podia practicar aquestes llengües. Això és important. I que després, quan interactua amb la gent que parla el català del carrer, veu que hi ha una diferència de model, una diferència de registre. No pot expressar-se en el mateix registre que els seus interlocutors perquè l'únic que ha rebut és un registre molt formal. Aleshores, nosaltres també caldria que treballàrem aquesta qüestió. I, de fet, doncs, jo en el cas, per exemple, estic treballant en el cas de la lexicografia i, sobretot, de la introducció de la llengua popular i la llengua més col·loquial, doncs, en les estructures, podem dir, més formals, però no per anar en contra, podem dir, de la normativa, de la correcció, sinó simplement per poder introduir models de llengua amb els quals se senten també identificats en altres contextos de comunicació que poden ser molt més informals. Si et sembla, Adrià, creus que podem dir com alguna conclusió cada un de tot el que hem parlat durant aquests 20 minutets? D'acord, sí. Vols començar tu, Clàudia? La conclusió que jo diria és que cal animar a tots els joves a crear contingut en català, fins i tot si són estudiants que fan català, que aprenen català des de fora de Catalunya, que s'animin a crear-se un compte d'Instagram i a parlar en català, i segur que rebran molt de feedback, perquè realment és això, hi ha un mercat i ens agrada veure que la gent estima la nostra llengua i que la valora. I jo la conclusió que em quedaria és el tema de la diversificació de continguts, que és important, i el tema de que cap jove se senti acomplexat pel català que parla. Per mi aquestes són les dues conclusions principals. D'acord. Doncs jo seguint també el fil de la teva conclusió, exactament anem cap a la mateixa, podem dir, meta, cap al mateix objectiu. Per una banda, és la diversificació de continguts, el fet de traslladar als continguts altres elements que no siguin excessivament culturalistes, perquè fins ara les primeres aproximacions que hi havia hagut a l'entorn digital havien sigut també institucionals. Tenim grans pàgines sobre literatura catalana, grans pàgines sobre poesia, tenim la Viquipèdia, és una pàgina molt informativa, però ens calen aquests recursos que són recursos més quotidians, més directes i que tenen més capacitat d'influència en els joves, influència des del punt de vista dels continguts que els interessen. I per l'altra banda també hi entraria en la qüestió lingüística. Doncs el fet de dir exactament parleu com ho sentiu, però clar, nosaltres també els hem d'aportar models referencials. Ells han de saber que no poden parlar simplement o intentar recordar aquell model formal que van aprendre a l'escola, perquè la seva missió no és formar lingüísticament. Hi ha altres institucions que es dediquen a la formació lingüística, sinó el que han de fer és usar la llengua, usar-la correctament, identificar la llengua amb la vida quotidiana i, per tant, des del punt de vista més filològic o dels experts en llengua, hem d'afavorir que tinguin models porosos, dinàmics, directes, flexibles, a partir dels quals es puguen anar picant i, per tant, usar la llengua en els seus interessos digitals. Doncs amb aquestes conclusions, que esperem que serveixin als estudiants que ens estiguin mirant, els animem també a això, a que busquin els referents, a que jo els animo, òbviament, a que segueixin Canal Malaya i el podcast Gent de Merda i que tot plegat serveixi per això, per potenciar el català online. Moltes gràcies i ens veiem aviat. Gràcies, Clàudia. Adéu.